Plou a tongades sobre la nostra comarca i altres indrets del País Valencià. Una vegada més, la pluja no sap ploure i ha negat baixos i cases situades en el pla. Pel moment a l'Horta, llevat d'alguna excepció, la pluja ens vindrà bé. Sempre i quan no vaig a més. El 24 de maig es troba subratllat com el Dia Europeu dels Parcs Naturals i és per això que convé fixar l'atenció sobre aquests paratges que tant beneficien el planeta i tanta biodiversitat alberguen. Quant a la protecció dels més vulnerables, s'ha de denunciar que les grans empreses, han crescut 8 vegades més que els salaris i és per això que s'ha de continuar exigint un major grau de justícia social i advertint que votar opcions conservadores sols beneficia els de dalt.